La pregunta següent és sobre la situació política i la formula l'il·lustre senyor Joan Herrera, del grup parlamentari d'Iniciativa per Catalunya Verds Esquerra Unida i Alternativa. Gràcies, presidenta. Senyor president, li confesso que avui tenia una pregunta fàcil. I era si el seu govern està responent a aquella expectativa de bon govern, de govern sense soroll. I li dic que és fàcil perquè el no cas Crespo fa que avui no tinguem secretari de Seguretat, que avui, quan no hi havia debat sobre la velocitat, hi ha qui hagi obert el debat sobre els 130 km per hora i des del seu govern han contribuït a generar incerteses amb les seves declaracions sobre les finances del govern de la Generalitat. Però li preguntaré sobre el que em preocupa, el que més em preocupa. I el que més em preocupa és els criteris sobre les retallades. Quan, com, amb quins criteris i fins on pensen arribar en aquestes retallades. Per repreguntar té la paraula l'il·lustre senyor Joan Herrera. Li pregunto quan, com i aquí per una raó, perquè nosaltres ens estem enterant de les retallades no per el detall de les compareixences dels consellers, sinó per allò que expliquen en els diaris. Li pregunto quan, qui i com, perquè resulta que vostès el que estan afectant és a serveis bàsics. Senyor president, el senyor Mas-Colell ahir deia la retallada no serà indiscriminada. Però resulta que qui està afectant més precisament és aspectes claus per l'equitat i la competitivitat del país. Per exemple, en matèria educativa. En matèria educativa s'estan parant obres que s'estan fent. Podem agafar el metro, anar al Fluvià i veure com han parat un institut. En matèria educativa hi ha instituts que amb prou feines podran pagar la calefacció i l'electricitat. En matèria de salut es paralitzen obres a desenes d'hospitals i més d'una quarantena de CAPs, d'acord amb el que vostès han informat. I continua, i la retallada continua. I ara ja sabem allò de què és aprimar l'administració. Estat del benestar per l'estat de la caritat, la provisió de serveis, mitjançant la privatització, precisament, amb el que és una depauperació dels serveis públics. Per això li demano que posi el fre. Que posin el fre, que estudiïn bé fins on han d'anar i que sobretot tinguin un sentit de l'equitat i un sentit econòmic també en aquestes retallades. Perquè la veritat és que aquest sentit de l'equitat i un sentit econòmic en aquestes retallades no l'estem veient per enlloc. Gràcies, presidenta.